Al sud del Pirineu axial ens endinsem en una zona particularment bonica, el Prepirineu català. El castell de Sant Ferran, construït per ordre del Ferran VI al segle XVIII, es mostra amb solemnitat quan arribem a Figueres, la capital de l'Alt Empordà i la ciutat més gran i amb més serveis de la banda sud dels Pirineus orientals. A mig camí de la muntanya i de la Costa Brava, Figueres és un destí turístic important. La ciutat va lligada a un nom de fama mundial, Salvador Dalí. El Museu del Geni del Surrealisme, que cada any rep més d'1 milió de visitants, és un reclam magnífic per situar la ciutat en un lloc destacat del mapa cultural de tot el món. La plana empordanesa queda enrere. Al davant, molt aviat, s'hi obrirà una zona esplendorosa dels Prepirineus, la Garrotxa. Besalú n'és la porta d'entrada. El pont romànic és la joia d'un conjunt medieval espectacular. El Call Jueu, on hi ha l'única casa de banys rituals jueus descoberta a la península Ibèrica, i les esglésies de Sant Pere i de Sant Vicenç són altres monuments que ens recorden el passat d'aquesta població, una de les més importants de la Catalunya medieval. Les carenes de la Garrotxa no sobrepassen els 1.600 metres d'alçària, però tenen una identitat pròpia. Una quarantena de volcans avui inactius formen un parc natural únic en la península. El de Santa Margarida, amb un perímetre de 2 quilòmetres, és el volcà més gros de la Garrotxa. Palplantada al bell mig del cràter, l'ermita romànica de Santa Margarida desafia des de fa segles el volcà adormit. A l'estiu, a la Fageda d'en Jordà, el visitant descobreix tots els tons del verd. El poeta Maragall cantava que aquest és un indret verd i profund com no n'hi ha cap al món. Però és a la tardor quan l'espectacle cromàtic és del tot insuperable. Olot, la capital de la Garrotxa, és una ciutat amb un llegat artístic i arquitectònic important amb mostres modernistes notables. Al voltant de l'església de la Mare de Déu d'Altura s'organitza el nucli antic de la ciutat. Al Museu Comarcal s'hi poden veure quadres de l'anomenada Escola d'Olot del segle XIX, que va saber pintar com ningú els paisatges garrotxins. Molt a la vora d'Olot, a Castellfollit de la Roca, hi destaquen les cases construïdes arran del precipici. Són damunt els 50 metres d'alçària i el quilòmetre de llargària que fa aquest cingle singular de pedra basàltica. Una mica més cap al nord-est, dalt d'un espadat, el santuari de la Mare de Déu del Món desafia el vertigen. Mossèn Cinto Verdaguer, que s'hi va estar una llarga temporada el 1884, va escriure que era el mirador més bonic del món. El clima humit de l'Alta Garrotxa propicia un paisatge molt boscós, feréstec, esquitxat només per masies aïllades i ermites romàniques petites. Per entrar de nou a l'Alt Empordà cal fer-ho per Sant Llorenç de la Muga, un poble emmurallat, petit i deliciós. A tocar d'aquest poble s'estén el pantà de Boadella. Abasta d'energia elèctrica i d'aigua potable i rega aquestes terres des de la dècada dels 70 del segle passat. Es troba al terme municipal de Darnius, que va veure com bona part de les seves terres havien de ser engolides per les aigües del pantà. El vol ens porta ara a Maçanet de Cabrenys, un dels pobles més bonics de la comarca, envoltat de muntanyes que no superen de gaire els 1.000 metres. L'església romànica de Sant Martí, construïda durant la segona meitat del segle XII, és segurament l'edifici més emblemàtic d'aquest poble petit.